Bienvenidos y bienvenidas. Empezamos un nuevo capítulo de b From Business to Audience, en nuestro canal de Europa Creativa, Media Catalunya. Media da ayuda al mercado profesional dentro del proyecto Docs Barcelona, el cual, con casi 25 años de trayectoria, es estratégico en Cataluña, en España y en Europa. Aprovechamos este último festival de Donosti para encontrarnos con el alma mater de Docs Barcelona, Joan González, y saber un poco más. Con festival comence después de un mercado... no sé si és molt habitual. En el cas del DOC Barcelona formava part d'una estratègia. I l'estratègia era... Estem a l'any eh, 1998. Volem fer que la indústria documental es desenvolupi. I el primer que hem de fer és donar suport als productors i enfortir-los a Catalunya i a Espanya perquè aprenguin com es fan documentals a Europa. Aquest va ser el primer, donar suport als emprenedors de l'audiovisual que es diuen productors audiovisuals. Un cop es va anar creant una indústria, un cop eh, va començar a haver professionalització i van entrar amb molta força els productors executius, el nostre següent pas va ser anar a buscar els espectadors. Els productors creaven les seves empreses, feien possible que hi haguessin obres Aleshores, les obres han de tenir espectadors. I nosaltres el que vam fer va ser obrir la pota a festival per anar a buscar els espectadors. Mèdia ajuda a mercados i també a festivals. ¿De dónde surgió la necesidad de hacer un festival a partir de un mercado? Porque normalmente esto suele ocurrir en orden inverso. Pensar en, tema, en, una conseqüència que ha portat el Covid, com és la multiplicació dels visionats de les pel·lícules online, afecta també els documentals. I en el Docs Barcelona ho hem pogut veure, i no únicament veure, sinó créixer de forma exponencial, fent que el primer, la primera edició del festival que van fer online, el festival va créixer un 600% d'espectadors. Un 600%. La qual cosa és una barbaritat. Jo crec que estem en un període de reflexió per saber quin serà el paper de l'online en aquest encaix. No tinc cap dubte que l'online ha vingut per quedar-se. No tinc cap dubte que l'online serà un aliat extraordinari del documental, perquè permetrà que el documental que està en sales normalment de grans ciutats arribi fins al poble més petit. Per això, les plataformes aposten pel documental, perquè el documental té públic. Si fos un gènere que no tingués públic, les plataformes no hi apostarien. I, per tant, jo, un dels dubtes que tinc en aquest moment, un dels dubtes eh, seriosos, profuns, és si pel documental la gran pantalla serà l'online. I sobre les plataformes? ¿Es este el mejor lugar para el consumo del documental? ¿Es un escaparate más grande? ¿Significa más público? De la mateixa manera que en el camp de la indústria, uh, sense tenir una informació profunda i, per tant, treballant una mica amb intuïcions, crec que el gran, la gran circulació de comerç es produeix en el món de les plataformes, això no fa que deixin d'haver concerts en viu. Per tant, de la mateixa manera, en el camp audiovisual i en el camp dels documentals, la plataforma serà la que portarà més públic i la presència a festivals o en sales li donarà un valor afegit extraordinari. Ara el que hem de trobar és quin és l'equilibri entre aquestes dues coses, però la plataforma no farà desaparèixer el, el presencial, ni en les estrenes ni en els festivals, i el que farà és que el presencial hagi de tenir uns valors afegits molt més grans. Què no es pot dir del documental del mes? L'evolució del DOCS Barcelona va ser buscar espectadors, però fent-ho un festival a la ciutat de Barcelona ho reduïem a un únic espai. Per tant, la idea va ser anar a buscar els espectadors, no que els espectadors vinguessin on passava el festival, i per això vam crear eh, el documental del mes, que és fill d'un projecte pilot de mèdia on es feia la primera xarxa de cinema digital, Cinemanet Europe, i que nosaltres vam entrar amb en modèstia, amb tres sales, i en aquest moment s'ha convertit en la distribució en sala que nosaltres coneguem més gran del món, on cada mes a 70 sales, i esperem que aviat, quan acabi la pandèmia, a Xile, amb 14 sales més, hi ha l'estrena del mateix documental perquè un, un espectador del centre de Barcelona, del centre de Madrid o del centre de Sevilla tingui la mateixa oportunitat que un espectador d'Ester d'Àneu que està al Pirineu i deu tenir 1.500-2.000 habitants. I el paper del DOCS Barcelona en els Premis de l'Acadèmia del Cine Europeu? Hem estat convidats a formar part dels de, festivals que donen eh, la seva opinió i que proposen pel·lícules perquè siguin avaluades en els European Films Award. I és una cosa que fem des, de la, des del nostre equip, des de l'equip de programació, i que fem amb molta eh, il·lusió, perquè, bueno, perquè es contribuï al projecte europeu. Així mateix, hi ha una persona de, de l'equip l'Helena Sobirà, que forma part de l'equip que mm, pren decisions a l'hora de quins són els finalistes, no? Sent la ciutadania qui finalment decideix. Um, per tant, bueno, orgullosos de poder contribuir uh, amb el DOCS Barcelona al reconeixement de les obres europees i que tinguin aquest, uh, aquesta possibilitat d'obtenir un premi europeu. ¿Entretenimiento o reflexión? ¿Qué nos puedes decir sobre la educación en la imagen y los valores del cine europeo que media defiende? Jo crec que el cinema europeu té uh, uns valors diferencials. Uh, I, per tant, juntar entreteniment a reflexió és algo que que uh, porta el cinema europeu en el seu ADN. ¿vale? I, per tant, és una característica pròpia del cinema europeu. Això serveix per, eh, per fer créixer per, eh, per reflexionar, per prendre decisions sí. I dintre del cinema europeu, lògicament el cinema vinculat a la realitat, el cinema documental, té aquest doble valor afegit, és a dir, ja no és una ficció, sinó que són històries de la realitat. Justament... Eh, va ser veient en el DOCS Barcelona la secció adolescent, DOCS Antins, que l'havíem creat amb cap voluntat educativa formal, cap, simplement volíem posar en contacte documentals i adolescents que es trobessin i que d'allà sortís una història d'amor, però jo veia que els nois i noies acabaven aixecant la mà. Per tant, els documentals ens provocava curiositats que volien satisfer com ha siva el projecte Learning by Docs, el qual compta també amb ajuda de media. L'altre punt de partida va ser a Colòmbia, on el Docs va ser una treballa amb la rectora de la Universitat Cooperativa, que em va preguntar "Què tens al cap, Joan?". I jo li vaig dir "Juntar documental i educació". I ella em va dir "Nosaltres entrem". I jo li vaig dir "No tenim ni una sola línia escrita". I a la segona vegada em va tornar a dir "Nosaltres entrem" al tornar a Barcelona vas posar en marxa la maquinària. Què és el Learning by Docs? Des del punt de vista conceptual, jo treballo amb una hipòtesi. Què hauria passat en la història de la humanitat si les imatges en moviment haguessin arribat abans que l'alfabet? Com estaríem aprenent a dia d'avui? Això, que té un punt provocador, en serveis per començar a treballar els documentals i fer que els documentals contribueixin a l'educació en el segle XXI. Um, comencem a fer laboratori durant dos anys, agafem els documentals, els seqüenciem i a partir d'aquí creem una plataforma on a partir de seqüències fem possible que un... Uh, professor o un estudiant pugui conèixer més d'un determinat tema veient aquests clips. Com no sabíem si això era una fantasia o, o tenia algun sentit, ho vam donar a provar a vuit escoles. El retorn va ser espectacular. Va ser tan espectacular que em vaig atrevir a parlar amb col·legues alemanys i grecs per dir, escolteu, voldria anar a Brussel·les a presentar aquesta proposta. I vaig fer la carta als Reis. Vaig fer la carta als Reis. I la il·lusió, l'alegria, va ser que Brussel·les ens va aportar tot el que els hi havíem demanat. Amb la qual cosa, el 30 de setembre, a Múnich, a Tessaloniki i a Barcelona, engega el projecte europeu Learning by Dogs gràcies al suport que ha obtingut per part de Mèdia. ¿El verdadero documental es aquel que cambia el punto de vista del espectador cuando finaliza el documental? Encapsular la paraula documental és molt complex. Jo sóc dels que creuen que els documentals són pluja fina que ajuden a transformar la realitat a partir de el que un espectador o espectadora veu en una pantalla. per mi els bons documentals són aquells que són capaços d'unir una història rellevant, potent, amb, una, amb un art cinematogràfic, aconseguint el plaer de la vista i aconseguint l'estímul de les neurones. Però no únicament pot ser això un bon documental. Hi ha mestres, com en Víctor Kosakowski, que un dia diu, vull fer un documental sobre l'aigua, i el que fa és una meravella visual a l'entorn de l'aigua. Vale? Per tant, encapsular amb, una so amb un sol concepte la transcendència o la importància del documental és possible, però sempre ens deixem coses fora. Europa i el programa Mèdia. S'han alcançat els objectius propostos? Si Europa fos una mare... hauria d'haver tingut un fill que es deia Mèdia. Si no l'hagués tingut, a Europa li hagués faltat alguna cosa. Per tant, que el programa Mèdia, que aquesta mare Europa hagi estat capaç de tenir un fill que es diu programa Mèdia i que ara compleixi 30 anys, és d'una alegria indescriptible. Sense Mèdia, Europa no seria el que és a dia d'avui. Media cumple 30 anys. En nombre del Docs Barcelona, queriés desearnos un feliç cumpleaños, Joan. Des del profund del meu cor, Media feliç aniversari. Muchas gracias, Joan, por esta entrevista y estos buenos deseos. En nombre de Europa Creativa de Media Cataluña, queremos dar las gracias a todo el equipo de Paralel Curanta y del DOCS Barcelona por facilitarnos este encuentro y, una vez más, os invitamos a seguirnos.